Me van encarregar un documental sobre una expedició de Pallars sense fronteres a l'Àfrica. Aquesta expedició la comandaven Tot i Poltrona, per això tenia un cert interès aquesta expedició, perquè no s'havia fet res així sobre el fundador. Tot i Poltrona és el fundador de l'Organització Internacional. Amb aquesta colla de pallassos s'havia volat en Lluís Pinyot i en Francesc Xavier Riera, que són els que porten una ONG que es diu AIMA, que fa molts anys que la duen estant a Callós al Bages. I s'havien volat perquè estaven donant suport a una organització relacionada amb la malaltia mental i volien, feia molts anys que lluitaven perquè aquesta història tingués se coneixés. Aleshores, havien aconseguit que en Tot i Poltrona anés cap allà, s'havia aconseguit que es fes un documental sobre aquesta expedició i per tant una de les contraparts de les que van anar a actuar els pallassos va ser a la 5000. Jo allà vaig conèixer la història de la 5000, d'Andreu Arau Monon, que és el protagonista de la pel·lícula, finalment. I allà vam decidir que allò tenia un documental a més de l'expedició, allò ja se va incloure una miqueta, se va incloure dins d'aquell documental, però vaig decidir tornar a fer un monogràfic. Bé, per començar diria, són els últims, els malalts mentals són els últims arreu. És a dir, amb aquesta afirmació que aquí estan millor i hi ha molta gent que no hi estigui d'acord. De fet, el documental està funcionant molt bé amb la gent de la professió que està a la salut mental, com infermers, com metges, com psicòlegs, com psiquiatres. Està funcionant amb els malalts, està funcionant amb les famílies i per això estem confeccionant aquest material pedagògic per les escoles d'aquí per parlar de la malaltia mental aquí i aquesta eina se serveix perquè hi ha quòrum, hi ha una coincidència en que arreu estan oblidats. A l'Àfrica què passa? A l'Àfrica s'ajunten tres coses. La ignorància davant de la malaltia, la pobresa, és a dir, no hi ha mitjans ni gent que més o menys sap què fer les medicines si són el que no poden accedir. Per tant, la manca de mitjans i la manca de polítiques públiques sobre salut mental, que aquí també hi són. Però estan oblidats arreu del món. A l'Àfrica només és que Àfrica ja és el que tenen oblidat, entenem quan és el més pobre de tota la Terra a nivell econòmic. I per tant, ells són els oblidats dels oblidats, però els oblidats, així a nivell global, són els malalts mentals arreu del món. Hi ha un desconeixement encara sobre què està passant. Vam estar molt poquet temps, l'any, no va arribar un mes. Sí que és cert que jo hi havia estat. Jo ja havia fet una certa amistat amb un creuar, que era amb la qual em vaig molt. I per tant ja teníem aquesta confiança guanyada. I el que sí que vaig estar va ser 2 anys pensant en com fer això, perquè ja la primera vegada quan vam rodar-ho me vaig espantar jo mateix del que havia rodat. De com havíem de rodar, de com havíem d'enfrontar aquella informació. És molt delicat. Durant aquests 2 anys vam estar xerrant, vam estar pensant-hi. En Greuar me deia no agafes de veure. És a dir, no pots explicar d'una altra manera. Jo no vull que ho expliquis d'una altra manera. Ell és el narrador absolut. L'única cosa que fem nosaltres és posar en ordre les seves paraules. Per tant, aquesta delicadesa, aquesta manera de mirar-ho, és seva. L'única cosa que hem fet nosaltres és intentar adequar-nos a això, és a dir, trair el mínim possible aquesta manera de veure, aquesta manera de fer. La gran lliçó d'en Greuar és veure les persones. El que més me transforma personalment, sempre, és conèixer de primera mà persones que tenen coses a ensenyar. I en aquest sentit, jo, tots els documentals que he fet, tots els protagonistes dels documentals que jo he dirigit, tots s'han convertit en amics. Els oblidats és la història de milers de malalts mentals i un boig, que és el subtítol. I bé, aquest subtítol no m'ha inventat jo, crec que és de Lluís Pinyot, d'aquesta organització que es diu AIMA, que és la catalana que ajuda a la 5000 d'Àfrica. I és veritat, perquè els malalts mentals estan més o menys arreu del món igual, arreu del món, també a Europa, i per tant no puc fer. D'alguna manera volíem explicar que la cosa extraordinària és el que ha fet un home com qualsevol altre. En aquest cas li podem posar mitologia dient que és un reparador de pneumàtics, que no té estudis, que no té un cercle social ampli, etc., però que sí, per qüestions de la vida, ha hagut de patir molt i ha pogut empatitzar fins a aquest punt amb la gent. I, com jo dic, el tema d'en Greuar no és que s'hagi llegit l'Evangeli, és que se l'ha llegit, però és que a més se l'ha cregut
i a més l'ha volgut posar a la pràctica. Ell viu a Déu com el viu, entén que Déu és amor i vol tractar els altres com m'agradaria que tractessin amb ell. Clar, com Déu un home encadenat, una dona encadenada, què voldria ell per ell? Que algú s'hi acostés, que algú li digués hola, com estàs, que algú s'hi encadenés, el vestís, li donés de menjar i tantes coses.